Per enèsima vegada, el ministre de Foment ha estat qüestionat al Congrés dels Diputats per la conveniència de paralitzar les obres del TGV al seu pas per la Sagrada Família. I per enèsima vegada, la seva resposta ha estat negativa. Aquest cop, però, recolzant-se en l'últim informe que ha elaborat la UNESCO, l'organisme encarregat de vetllar pels edificis declarats Patrimoni de la Humanitat, i que per José Blanco és definitiu. Avalado también por el Comité de Expertos de la UNESCO, que acaba de emitir el informe definitivo que yo le voy a entregar con fecha de 7 de junio, que viene a avalar todas las actuaciones que está haciendo el Ministerio de Fomento. No cuestiona el trazado, no recomienda modificarlo, no exige medidas constructivas adicionales y tampoco pide que se paralice las obras. Convergència i Unió ha estat un cop més la font de les crítiques i el seu portaveu, Pere Macias, ha demanat fer una parada tècnica per crear una comissió independent que pugui prendre les millors decisions. Tot i això, si els terminis es compleixen, la tuneladora, que ja ha començat a connectar Sants amb la Sagrera, arribarà al subsòl de la Sagrada Família en els propers mesos.